estem vivint possiblement uns dels millors moments de tota la nostra història. Però volem més. Des del Partit Popular volem encara més. Més treball, la plena ocupació. Més treball, la plena ocupació. Empresaris, continuarem espentat cap a la confiança que li dona a una societat saber que genera ocupació, que hi ha treball per a tots i que és conscient que aconseguirà la plena ocupació. Que aconseguirà la plena ocupació. Que avança al ritme marcat per el capital.